mitjans de setembre es van incorporar a la plantilla de l'àrea metropolitana nord els referents escolar Covid, els que anomenem RECO, un total de 74 professionals. No podem obviar ni oblidar el gestor Covid, que va ser previ, que es van incorporar al mes de juliol, amb un total de 163 gestors Covid que estan ubicats als centres d'atenció primària. Quan la pandèmia estigui controlada, que ja no necessitem aquesta figura en dedicació exclusiva en aquestes tasques, l'organització no els ha de perdre, perquè estem parlant, com comentàvem abans, de professionals administratius que han fet un creixement professional, no?, cap a aquest administratiu sanitari. Si comparem el volum de professionals que teníem al febrer del 2020 amb els que tenim a febrer del 2021, tenim un increment d'un 20% de la plantilla. Això comporta que en el nostre territori comptem en aquest moment amb 5.900 professionals. En l'últim any s'ha incrementat en gairebé 1.000 professionals. És una mostra d'aquesta activitat i d'aquesta capacitat que ha tingut l'organització de detectar la necessitat, augmentant en recursos humans i augmentant també a nivell de recursos materials, no? Els odontòlegs, les TCAIs, les llevadores, els fisios, són professionals que no han pogut fer les seves tasques habituals i han passat a donar suport a les unitats de PCR o a les unitats de vacunació en aquest moment. Al saber que a les persones que tenies al teu costat en cada moment es reinventaven i aportaven el millor de si i podies comptar amb la seva expertesa i amb la seva capacitat de que jo tirés endavant.